Abans d'anar als jutjats, les empreses i els treballadors amb conflictes tenen un espai on intentar arribar a un acord davant un conflicte laboral de llarga durada. Es tracta del Tribunal de Mediació i Arbitratge. Segons la darrera memòria de la Fundació, el 2009 varen augmentar les peticions de mediació individual, mentre que les col·lectives varen davallar un 16%. L'aerolínia Spanair és una de les moltes empreses que l'any passat varen acudir al Tribunal de Mediació i Arbitratge, conegut com TAMIP, per intentar posar fi a un conflicte laboral. En aquest cas, els treballadors de la companyia estaven immersos en un segon expedient de regulació d'ocupació. Serveis Ferroviaris de Mallorca, per un motiu molt diferent, també va intentar posar fi a les mobilitzacions amb l'ajuda d'aquesta fundació. L'any passat, les peticions de mediació col·lectiva varen ser majoritàriament del sector transports, però en comparació amb el 2008 es varen registrar un 16% menys d'expedients. La Conselleria de Treball ho atribueix a la feina que fa el TAMIP per aconseguir un major enteniment entre empresaris i sindicats. Estem aconseguint que dins els àmbits empresarials i sectorials hi hagi més cultura de mediació i conciliació i que abans de plantejar un conflicte se cerquin formes i maneres de tractar-lo, no?, i de poder-lo solucionar. Pel que fa al nombre de treballadors que a títol personal varen decidir denunciar la seva empresa al TAMIP, va augmentar un 14% al 2009. La majoria de reclamacions es varen concentrar en l'extinció de contractes i en l'impagament de les quantitats acordades.